Ella tenia, jo diria, dos conflictes. Un conflicte, diguéssim, perquè era poeta malgrat ella, és a dir, que ella potser li hagués hagut agradat casar-se, li hagués agradat tenir fills, perquè és l'imaginari que se suposava que havia de seguir una dona nascuda, recordem-ho, el 1869, que aviat és dit, però, clar, és que no era possible, perquè jo el que era feliç era escrivint. Era escrivint i, a més, amb una enorme ambició. Això és evident, amb una enormíssima ambició. Era d'un perfeccionisme absolut. Per això us deia abans que no donava un poema per bo, un poema dels llibres que ella considerava important, altres coses són poemes d'encàrrec, que fessin, com deia ara el Sebastià, per una festa del poble, això és una altra història. Però els poemes que per ella eren importants trigava molt a decidir que es podien publicar. Per tant, per una banda, aquest conflicte personal, perquè va veure que realment la seva vida havia d'anar per una banda que la deixava al marge del que se suposava que havia de fer una dona, i, per altra banda, el conflicte amb els homes no va ser tant conflicte, sinó que el que va fer és saltar-se una generació. És a dir, és veritat que primer Costa i Llobera li fa, diguéssim, de mentor, però després ell, quins són els seus amics? Els seus amics són de la generació posterior, com és Miquel Ferrà o com és el mateix Carner. Són 15 i 16 anys més joves que ella. Això és bastant interessant de veure. Per què? Doncs perquè ella, la seva obra, ja no és del segle XIX, la seva obra realment és del XX.